Remuntada d'infart del Cerdanyola Futbol Club en el darrer partit del 2014 a casa. La muntanyesa, que s'havia avançat al minut 29 de la primera, ha vist com en els darrers 8 minuts de partit els verd i blancs han capgirat el marcador, acabant amb una golejada i un resultat final de 3-1. Igualtat absoluta avui a la Bòbila. Igualtat a la classificació, ja que tots dos conjunts arribaven a la 17a jornada de Lliga amb 22 punts. I igualtat en el joc durant els primers compassos del partit. Tots dos equips, acostumats a jugar en camp petit, intentaven fer el seu joc i apropar-se a porteria. Tot i això, durant el primer temps el joc ha estat dividit i no hi ha hagut clares oportunitats. La primera de la Monta, el 29, ha estat la del gol. El 0-1 ha arribat en un magistral xut de falta d'Uri Escabrós des del lateral esquerre. Un xut imparable que ha entrat per tota l'escaire de Coca. Uns minuts després, la Monta de nou gaudia de la segona oportunitat quan Pedro rebia sol a la frontal i disparava creuat directament fora. Abans de marxar a vestidors, Pedro la tenia de nou intentant una volea per sobre de Coca que marxava fregant el travesser. El Cerdanyola Futbol Club, per la seva banda, ho intentava a pilota parada durant el primer temps i combinant amb els homes de la línia ofensiva, Vives, Josu i Quim. A la represa han canviat els papers. La Monta, que havia dominat fins al moment, començava a cedir i a partir del primer quart el Cerdanyola Futbol Club s'anava fent fort. El 67 avisava primer la Monta amb un dispar de falta de Joshua que Coca treia amb els punys per sobre el travesser. Un minut després arribava la primera oportunitat dels locals, en una bona combinació entre Sergi Arranz i Roland, que havien entrat al 46, que finalment no ha acabat en res. El duo Arranz i Roland l'han tornat a tenir al 73, en una superioritat numèrica al punt de penal que no han pogut aprofitar. Al 78 ha estat el porter visitant Tato qui ha hagut de treballar de valent en una gran jugada dels locals. Roland pujava a la banda esquerra, cedia a Quim, que feia una gran passada a Sergi Arranz, que empalmava l'esfèrica amb molta força. Tato ha aconseguit enviar l'esfèrica a córner en el darrer moment. Per part de la Monta, Toni Pérez, al 81, intentava aportar perill a la porteria de Coca en un xut llunyà que marxava directament fora. I al 82, quan semblava que la Monta aguantaria el resultat i els 3 punts, l'àrbitre ha assenyalat un penal sobre Quim Solano que Quadra s'ha encarregat de transformar en l'empat a 1. 4 minuts després, Roland conduïa l'esfèrica des de mig camp i en una mala sortida del porter visitant, Rubén la salvava de la línia de gol. El Cerdanyola Futbol Club insistia de valent en els darrers instants de partit. I a un minut pel final de partit es desfermava l'eufòria a la graderia de la Bòbila. Servia llarguíssim davant de Turo, que la posava a l'olla, i Raül, de cap, rematava la pilota al fons de la porteria visitant. Remuntada dels verd i blancs que posaven el 2-1 al marcador. En 8 minuts, els de Toni Carrillo aconseguien capgirar el marcador, però no acabaria aquí. Una gran jugada individual de Roland acabava amb el 3-1 definitiu. En una contra, el davanter la rebia sol a mig camp, la conduïa per encarar el porter i en un potent xut creuat anotava el tercer gol que donava la victòria a Cerdanyola i deixava els 3 punts a casa. La Monta ha acabat el partit amb un home menys per l'expulsió de Ferran al minut 90. El proper dissabte, el Cerdanyola Futbol Club viatjarà a Ascó per disputar el darrer partit de Lliga de 2014. Tots som Cerdanyola. Ho donen tot per la ciutat, tal com nosaltres oferim el millor a la nostra botiga, Mobles Felip, a la carretera de Barcelona 87.